És una de les decisions més difícils de la meva vida, però bueno, he decidit pues no apel·lar i deixar aquest tema aquí. La majoria que esteu aquí me coneixeu bastant bé i sabeu que sóc una persona honesta, lluitadora, que sempre he donat la cara, mai m'he amagat de res, sempre he dit el que pensava. I bueno, en aquest cas, pues no hi veig sortida. Veig que no me donen opció a defensar-me. M'amargaran el final de la meva carrera, però no m'amargaran la vida. Bon dia, ja ho heu sentit, és la veu del dia, és la protagonista del dia, és la notícia esportiva del dia, Núria Llagostera, la tenista femenina professional més important de la nostra comunitat, la mallorquina, que amb una roda de premsa de fa uns minuts ha comunicat, primer, que no fa compte recórrer la sanció de 2 anys per dopatge i, segons, que fins aquí arriba la seva trajectòria professional. Ho escoltarem ara tot d'una amb més detall la roda de premsa, com dic, de Núria Llagostera de fa uns minuts, però és, sens dubte, la notícia, la veu, heu sentit, m'amargaran el final de la meva carrera, però no m'amargaran la vida. És un tema difícil de tractar. La Núria, a la que tots coneixem, a la que apreciam, a la que estimam, com deia, una tenista a nivell femení, la més important de la nostra comunitat, que en els darrers temps ja estava en els dobles, centrada i aconseguint uns resultats extraordinaris, que tenia com a objectiu clar, com a meta clara, per la recta final de la seva trajectòria als Jocs Olímpics de Rio, de Brasil, no podrà ser. El dopatge, una substància, ha dit ella, ha entrat dins el meu cos i ha estat el que ha donat aquest positiu. El dopatge ha aturat en sec, aquesta substància ha aturat en sec la seva trajectòria, o millor dit, el final de la seva trajectòria, i no podrà concloure així com a ella li hagués agradat. En una roda de premsa molt emotiva, quan dic, amb molts de mitjans de comunicació, amb el seu amic, en Xavi Torres, que també estava per acompanyar-la, ha dit adeu, com diríem en el penya serraqueta, podríem dir, na Núria Llagostera. Com dic, cercarem reaccions, ho analitzarem, però sobretot l'escoltarem a ella, a la verdadera protagonista, una Núria Llagostera emocionada, però a la vegada una Núria Llagostera amb les coses molt clares, amb una veu ferma, sabent el que diu, com ho diu i per què ho diu. Per tant, com dèiem, és la gran protagonista del dia. Però no tot són notícies dolentes, i dèiem dolentes perquè, evidentment, no deixa de ser un anticipo en el seu final. No pot concloure la seva carrera en Núria Llagostera quan li hagués agradat, però això és una notícia trista i dolenta. Però avui, en aquesta jornada de dimarts, és la 1:09 del migdia, en aquest dimarts, dia de 9 de novembre, no tot és males notícies, com deien, de Núria Llagostera. L'actualitat de l'esport de la nostra comunitat autònoma continua, avança de manera inexorable, i en aquest programa, fins que siguin les dues, ho tractarem i ho analitzarem tot. I també hem de xerrar de tenis, no només de Núria Llagostera, sinó també d'en Rafael Nadal, que continua la seva gira per Sud-amèrica. I d'aquí, demà a Xile, a Santiago de Xile, jugarà un homenatge en Nicolás Massú. Després també jugarà a Argentina dia 21, dijous, amb en Navaldian. Me cau bé, Navaldian va ser, sobretot el tenc gravat jo, aquest jugador, perquè va ser el partit que va coincidir que vaig tenir la sort i el privilegi de poder presenciar el partit d'en Rafael Nadal contra en David Navaldian fa 2 anys en l'Obert dels Estats Units, a Nova York, convidat per la família Nadal, i va ser un partit que la veritat recorda molt, però que molt de carinyo. Després continua la gira de Rafael Nadal per Sud-amèrica, també jugarà a Buenos Aires, Argentina, a l'Estadio La Rural, també
amb en el Valdiani, amb en Djokovic, amb en Mónaco, i després dia 24 també amb en Djokovic. En definitiva, una gira d'en Rafael Nadal tenística, benèfica, recordem, vol recaptar fons per la seva fundació, i també ens deixa Miqui Tous, molt bon dia. Què tal, bon dia. Ens deixa, ara ho escoltarem després amb més deteniment, sí. Però ara volem percaptar l'atenció dels nostres oients, només a modo d'enganxe, podríem dir de cebo, que se sol dir, perquè en Rafael Nadal també fa un pot de tornada mediàtica, no?, per Sud-amèrica. Sí, ha estat un programa a Argentina, un TV show, que li diuen allà a Argentina. Un programa de varietés. Sí, en Susana Jiménez, una presentadora entranyable de la televisió, sí. d'Argentina, i la veritat és que ha aconseguit una entrevista que ha per fer una rialla. També hi havia Navaldian amb ell, perquè jugarà aquest homenatge que deies tu, perquè Navaldian se retira. I anem a escoltar com va rebre aquesta presentadora argentina en Navaldian, i sobretot en el número 1, en Rafael Nadal. Després ho escoltarem tot, perquè hi ha respostes molt curioses i coses molt curioses, però, com tu deies, un abans amb aquesta rebuda argentina en Rafael Nadal. El número 1 del mundo, Rafael Nadal i David Navaldian, el rei! Bravíssimo. Uau, diu el rei que se retira en el Valdiar. Tenim ja el locker de xerrar amb en Nadal. Ja ho he dit jo, ja ho he escoltat. Sí, jo que ho he escoltat abans, dic, bueno, però i sa resposta té en Rafael de Bonsó, perquè només xerra ella, no? Però després sí, si tira en Rafael i contesta, a temes de situacions personals, de la seva vida, de lo bé que està a Mallorca, de lo units que està en sa família a Mallorca, diu que encara no s'ha independitzat, que viuen son pares, que... En fi, no mos ho perdeu, perquè després sí. Escoltarem la resposta d'aquesta entrevista que han fet en Rafael Nadal a Argentina. I una vegada hi xerrat de tenis, Miqui, també, com cada dimarts, ara anem una mica de futbol de canostra, no? Sí, un poquet de futbol de canostra en l'equip de moda de la tercera divisió, com el del Cúdia. En el darrer nou partit només n'ha perdut un i ja s'ha ficat com a quart classificat a la zona de play-off. Parlarem amb el seu tècnic, amb en Pep Barceló, i també ja de passada li demanarem per lo que no ha pogut fer, el gol que va marcar fa una setmana al seu porter de Xilena. Això serà el futbol de canostra. També xerrant d'Espanya, perquè avui hi ha un partit emotiu. Juga a Sud-àfrica, el mateix camp que es va proclamar fa 3 anys campiona del món, i res, segurament que passa en aquesta Sud-àfrica-Espanya avui a les 8 del vespre a Johannesburgo, i acabarem parlant amb el pilot de motos mallorquí, amb Ángel Pollatos, perquè mos conti un poc com li van les coses. Sí, un Ángel Pollatos que ve de competir, que ve de córrer el passat cap de setmana al campionat a una de les proves, ja pràcticament, no sé si és la penúltima, però ara ho confirmen, del campionat de velocitat d'Espanya, i bueno, pues, la veritat va fer sisa, i bueno, pues, xerrarem amb ell, amb en Ángel Pollatos. Pues, ja ho veuen, en tenis, en futbol i en motos tindrem una zona mixta ben complet fins que en siguin les 12. Si volen participar nosaltres, ho poden fer mitjançant el nostre Twitter, @esportsiv3radio, també el nostre Facebook, esportsiv3radio. Amb aquest temps absolutament de perros, que me té descol·loquedíssim, amb un mal de cap que no us aguantam. Menys mal que tenim vaig llegir un Twitter, i hora baixa d'un d'aquests lots que li agrada molt el tema de la meteorologia i que escriu pel Twitter, i de si tienen dolor de cabeza es debido a las bajas presiones que se están produint, i bueno, li vaig enviar un privat i gràcies, ja m'has aclarit, m'importa l'any amb ell, ja m'ha fet el diagnòstic, perquè tenim un mal de cap absolutament que no mos aguantam. 1:13 del migdia, començam Zona Mixta aquí a IB3 Ràdio. Escoltat ja en Miqui Tous, que mos ha fet tot sentint del que serà el programa d'avui, però també saludant ja el nostre company Jaume Ginart, que ha estat ell el que ha seguit de prop i en directe a la roda de premsa de na Núria Llagostera. Recordin, és la notícia de la jornada. Jaume, bon dia. Com anem? Bon dia. Bueno, hem escoltat una Núria Llagostera, molt breument, en el taisero del programa, amb una veu molt ferma. Supos que no deixa d'estar emocionada, perquè és un dia, supos, trist per ella. Però ens escolta molt clares, com sempre, na Núria, amb un caràcter tremendo. Sí, és una tenista, una persona amb caràcter, i ho ha demostrat avui en aquesta roda de premsa. Evidentment, m'imagino que si ha plorat i bramat i ha tingut un moment de solució, els haurà tingut la seva intimitat i no davant de mitjans de comunicació avui en aquesta roda de premsa, on ha anunciat que decideix no recórrer la sanció de 2 anys d'estàs,
d'estar, no, mentida, de CTF, de la Federació Internacional de Tenis, per aquest cas de dopatge, se li va trobar a un control, i ho explicarà, ho escoltarem, a un control de 3, fets en molt poc temps, a un de 3 se li troben nanograms de metamfetamina. Ella diu que, clar, estem estant que si no pots demostrar com aquesta substància arriba en el teu cos, la ITF no en vol saber absolutament res. Missió impossible. Ella no sap de on li apareix, perquè tota la medicació que va prendre, fins i tot medicació regulada per part de la UITA i de la ITF, no està totalment registrada i controlada que no contenia aquesta substància. Pot haver arribat, per exemple, ella diu que podria ser d'unes pistes d'entrenament on sense voler o per haver-se despistat hagi begut d'un bidó d'una altra persona que hagués pres aquesta substància i arrel d'això li hagués pogut arribar, però sí que és cert que amb aquesta quantitat tan mínima de metamfetamines l'efecte pot tenir en el seu cos per tenir beneficis esportius no és suficient. És imprescindible, efectivament. Però vaja, la qüestió és, si no pot demostrar-ho, si no pot demostrar de on ve aquesta substància i com ha arribat en el teu cos, la ITF no vol saber res. Si ho dus en el TAS, el màxim que podria passar és que li reduïssin en un any la sanció. En un any perd el rànquing i perd els punts. Per tant, està en la situació. Per tant, perd la possibilitat de Jocs Olímpics i tot això. Sí, perquè començar de zero és molt complicat. No ha tancat en rotund, amb absoluta rotunditat, no tanca la seva carrera esportiva, però sí que diu que bé, quan acabi sanció no tindrà punt, no tindrà rànquing, tindrà 35 anys, és molt mal de fer, tornar a arrencar de zero i que, pues, que sí, que en un 90% llers podrien donar per finiquitada la carrera esportiva de Núria Llagostera, que avui ha donat la cara i ha donat, evidentment, la seva visió i els seus arguments de la situació per la que passa. Ha estat suspesa per 2 anys per un suposat presumpte cas de dopatge, bé, o en aquest cas confirmat cas de dopatge per part de la Federació Internacional de Tenis, per haver donat uns nanograms de metamfetamina en el passat mes de setembre. Va ser el 8 de setembre, va ser suspesa de manera cautelar. L'analítica va ser el mes de juliol en el torneig de Stanford. Allà, quan ella tornava de fred de lesió, allà se li van fer fins a 3 controls en poques setmanes. En el primer control de tots va donar positiu en metamfetamina, en els 2 posteriors no va donar positiu. Idò, aquest és el resum del que ha passat en el darrer mes a Núria Llagostera, i si te pareix, Jaume, la podem escoltar pràcticament de manera quasi íntegra la roda de premsa de Núria de fa uns minuts. Sí, diu coses interessants, explica un poc el seu parer, com ha actuat, què ha fet per intentar demostrar la seva innocència, no ha estat suficient, i que, bueno, que se queda amb tota la part agradable de la seva carrera esportiva, que fins ara ha estat molt d'èxit. Recordem que va arribar a ser campiona de la Copa Masters de dobles l'any 2009. Una llàstima que aquest fet sigui el que posi punt i final a la seva carrera esportiva. I d'escoltar la roda de premsa de fa uns minuts de Núria Llagostera. Des de que vaig conèixer la decisió de CTF que m'ha sancionat 2 anys, pues he estat pensant sobre el meu futur, cap a on havia de tirar, i bueno, és una decisió més difícil de la meva vida, però bueno, he decidit pues no apel·lar i deixar aquest tema aquí. La majoria que esteu aquí me coneixeu bastant bé i sabeu que sóc una persona honesta, lluitadora, que sempre he donat la cara, mai m'he amagat de res, sempre he dit el que pensava. I bueno, en aquest cas, pues no hi vaig sortida. Veig que no me donen opció a defensar-me. Vaig estar xerrant amb el meu advocat i tot, i bueno, no sé si sabeu que, degut a la substància que és, aquesta per sa que he donat positiu, pues lo mínim, o sigui, jo podria recurrir en estàs, però lo mínim que me poden, o sigui, lo màxim que me poden treure de suspensió és un any. És a dir, jo amb un any pues hauria de deixar de jugar igualment a tennis. Jo no vull tornar a passar per el mal trago que vaig passar a Londres en el judici. Va ser molt dur per jo, va ser molt de desgast psicològic, i no vull tornar a passar per això, veient opció que igualment com a màxim me reduirien un any. Com ja vos dic, jo amb un any perdria punts, perdria rànquing, i des de zero no puc començar. A veure, de dobles no hi ha prèvies,
i, o sigui, no veig la manera de poder tornar a arrencar encara que me rebaixin a un any, i per això és que he decidit no apel·lar. Jo vaig anar a Londres a intentar fer-los entendre això, que no tenia sentit que jo m'aprengui una substància per augmentar el meu rendiment en 33 anys, siguent doblista. Aquest any m'havia operat per març, precisament per allargar la meva carrera un quant d'anys, i bueno, resulta que me'n vaig a la gira d'Estats Units, me fan tres controls, i a un d'ells don positiu per una substància que fins ara no sabia el que era, i que no tinc ni idea de com ha entrat en el meu cos. Degut a no saber com, pues jo no m'ho puc defensar, no me dona opció de defensar-me. La llei està feta de tal manera que o dius com la substància ha entrat en el teu cos o no tens opció de defensa. I estic totalment en desacord amb aquesta llei. A mi, que facin tots els controls antidoping que vulguis, jo no tinc cap problema. Però m'estàs dient que no hi ha opcions a que passin accidents, com m'ha passat a mi, que no tinc ni idea de com aquesta substància ha entrat en el meu cos. Bueno, pues no ho varen voler entendre i m'han posat la sanció màxima, malgrat vaig donar nanograms, que és una ridícules. Però bueno, així tot, no m'han donat opció a defensar-me. I bueno, vaig contractar un metge perquè me digués com la substància... Bueno, què era, primer de tot, perquè jo no tenia ni idea, com havia pogut entrar en el meu cos, si és que se podia saber, i en quin moment. Ell va determinar que quasi en seguretat va entrar en el meu cos 2-3 dies antes del control. I bueno, després, com vos he dit, me van fer dos controls més i vaig donar negatiu. És a dir, que la vaig tenir uns quants dies. Però bueno, la qüestió és que veig que això és un carrer sense sortida, que no me donen opció de defensa i ja no me vull desgastar més amb aquest tema. I bueno, m'han tirat el meu somni per en terra, el meu somni d'arribar a jugar als Jocs Olímpics de Rio, el somni de seguir jugant com a doblista, que era quan més disfrutava ara, perquè m'ho estava passant increïble, perquè físicament no me suposava un gran esforç. I bueno, res, aquí segurament és on acaba la meva carrera. I així de clar ho dic, jo no puc continuar que no me donen opcions a defensar-me. I per acabar vull donar les gràcies a tots els periodistes que m'heu escrit aquest dia, que m'heu apoyat, moltes gràcies a tots, a la meva família que ha estat en jo, aquí tenc una petita representació, ha estat en jo i m'han ajudat a passar aquests mal moments, en Xavi que està aquí personalment ajudant-me i tots els amics que també m'han mostrat el seu carinyo. Explicar-me a l'enginyeria com podia influir aquesta substància en el cos teu? Sí, ho vàrem intentar explicar en el judici. Els nanograms, no hi ha manera de que pugui influir en el teu rendiment, perquè res. A més, jo aquell dia, com que ja sabem més o menys el període que aquesta substància va estar en el meu cos, jo no vaig notar res. És a dir, aquesta substància se suposa que te dona exaltació i després, quan se passen els efectes, potser te dona, no sé, una hora d'exaltació o... I després te dona un bajón que és increïble. I el que me va dir el meu metge, m'ha dit, tu has notat alguna cosa d'això? T'has notat molta eufòrica dos dies antes, un parell d'hores o una hora, i després t'han... Mira, jo me vaig notar ben igual. I diu, claro, perquè tenies super poca substància en el teu cos, és a dir, era impossible que notessis res. I ho vàrem intentar explicar i, bueno, pues no m'ho vàrem creure. Així de clar. Si volàvem, podria venir per qualque medicament o qualque cosa així, no sé. Sí, pot ser, però és que jo aquell dia les úniques pastilles que me varen donar, les fisios d'allà perquè tenia mal de cap, era un paracetamol i un ibuprofeno. I paracetamol i ibuprofeno no és doping. Però siguen altres, pues, basant la teoria en que jo estava entrenant allà unes pistes, de vegades molt mandaven a entrenar unes pistes externes en el club, on antes entrenaven socis. Sí que pot ser que jo un dia entrenant, pues, m'assegués, fes així, agafés una botella i fots-se d'un soci en vez de la meva. No en tinc ni idea. Probablement, no sé, és això el que ha pogut passar, però és que no ho podem demostrar en fets.
I això és problema. Quan tu no ho pots demostrar amb unes proves, no tens opció de defensa. Però imaginar sempre he estat molt tant en el tema de topall, no? Sabia que havia enxerrat, sempre estava com una molt obsessionada, no? Però sí que té una cosa que, evidentment, com a esportista de l'àrbitre, tenia un bon mercat, no? Això. Sí, sí. El meu metge, bueno, el metge de la Federació Espanyola, té el telèfon ple de whatsapps i emails meus en fotos de medicaments que qualque metge m'hagi pogut donar o tractament que qualcú m'ha donat, sempre, o sigui, té el telèfon ple de preguntes meves. Puc prendre això? Segur que no hi ha problema. Ara tinc totes les meves companyeres que estan acorenades, perquè diuen, si t'ha passat a tu, mos pot passar a nosaltres. I anem superalerta tot el dia amb el que aprenem de sobretot que les botelles les obrim nosaltres, que ningú te l'obri davant. Bé, està tothom acollonit. Jo el que m'esperava era tenir un poc més de suport de segon quin puestos. És l'únic que te diré. Però, és l'únic que diré. A veure, és una situació complicada. Però bueno, a veure, a filles cap, et tu que estàs tot sol i tu que te n'has de sortir. I jo, la meva principal... és que no m'hagin donat l'opció a defensar-me, a l'haver estat fet així la llei. És a dir, per mi és un problema que hi hagi una llei que te digui que sí o sí tu tinguis que demostrar com la substància ha entrat en el meu cos. Estic segura que no sóc l'únic cas en el que li ha passat. I que a mi m'ha donat la sensació en el judici que ells volien que jo admitís. Perquè així, pues, a lo millor, si ho admets, pues, tens la possibilitat de que diguin, ai, mira, ho admets, a lo millor va cometre un error, però li traurem un pot de sanció. Però és que a mi això no m'aval, perquè... Jo el que no puc negar és que la substància està en el meu cos, perquè si m'han fet uns anàlisis i ja ha sortit, pues no puc negar que no hi és. El que sí que puc negar és que jo en cap moment he sigut conscient de com això entrava en el meu cos. Però ja t'he dit, la meva principal queixa és cap a la llei que diu que sí o sí vas de dir o vas d'admetre perquè pues, te puguin treure anys, com li ha passat a molta gent, o te puguin treure mesos. Però ja t'he dit, a mi que m'atreguin un any no m'aval. Jo no puc tornar a començar de zero. Tinc 33 anys. Núria, la carrera teva acaba aquí, per tant, no tens coratge de seguir endavant d'aquí 2 anys. Tindré 35. O sigui, és que han de ser realistes. No... En coratge, ara mateix, no m'hi veig. Però el principal és que no hi veig possibilitats de tornar a començar. Són 35 anys que tindré. Tindré 0 rànquing, 0 punts. Com me'n vaig, a quin torneo me'n vaig a jugar? És que no hi ha opció de començar des de 0. És que ojalà n'hi hagués, però és que no n'hi ha. No. No. Però no tens a pensar que casaràs o estàs encara... Suficient he tingut en venir avui aquí, o sigui... És l'únic que pensava, de moment. A partir d'aquí, m'aprendré uns mesos de descans i a ser feliç. No me paren... A veure, m'amargaran el final de la meva carrera, però no m'amargaran la vida. Amb quin record que tens tu de la teva etapa i amb quin record t'agradaria que se quedés la gent? Ara ja te pots imaginar que no puc pensar en altra cosa més que amb això, però... Mira, qui me vulgui creure, que jo ho dic clarament, qui me vulgui creure i qui m'hi coneix, me creurà. I qui vulgui criticar, que critiqui. Però, duc, de 7 anys de carrera, mai he tingut cap tipus de problema. Sempre he sigut una persona que ha donat la cara en tot, per lo bo i per lo dolent, i que he tingut uns ideals molt clars, i que tothom sap que tinc personalitat, i que mai m'he volgut amagar de res, voldria que se quedessin en son moment bons. En tot el que he donat en el tennis, en lo bé que m'ho he passat jugant a tennis i en que sempre he lluitat per lo que jo creia. Estic dolguda amb aquest món, amb el món del tennis, saps?
tot el que jo he estat fent feina durant 17 anys és com si m'ho volguessin llevar de repent, però bueno, ara necessit, ja t'he dit, descansar, desconnectar de tot això i després ja pensaré cap a on vull tirar. No vull prendre cap decisió precipitada i necessit tenir cap fred, però el primer que vull fer és ser feliç. Això és el principal. I després ja trobaré la manera. El primer que vull ser és feliç, ja trobaré la manera, m'amargaran al final de la meva carrera, però no m'amargaran la vida. Jo me quedo amb això i amb aquesta dosi d'optimisme, Jaume, de Núria, que realment és una impotència total i absoluta, és que no pot fer res. Sí, sí, sí. Evidentment, no seran nosaltres que jutjaran si és culpable o no sempre, no. Però sí que és veritat que ella... Així com ho compta, és molt complicat. I no és un cas aïllat, ja hi ha molt de casos de certa impotència davant analítiques, bueno, no incorrectes, perquè en aquest cas ell evidentment diu que la substància és perquè l'anàlisi surt, és a dir, l'anàlisi està ben fet, hi ha aquesta substància. Diu, ara, no és voluntari, és una quantitat molt petita, clar, tot això no... Si no ho pots demostrar, poc pots fer per intentar demostrar la teva innocència. Res, aquesta és la roda de premsa de Núria donant el seu punt de vista. Una Núria Llagostera, evidentment, sempre propera amb els mitjans, que ens altres de manera excepcional, i que allà tenia el suport de la seva família, hi havia la seva mare i membres de la seva família que estaven de vora ella. També Xavi Torres, que l'ha ajudat un poc a organitzar aquesta roda de premsa i a trobar el lloc on fer-la. I hi havia l'anterior president de la Federació Balear de Tenis, en Jimmy Mangual, que també ha estat allà com a espectador i no... És a dir, bueno, com a espectador... Sí. I nosaltres ara volem molt ràpidament, però només tenir una valoració del president de la Federació de Tenis de les Illes Balears, el senyor Toni Ferragut. President, bon dia. Sí, si tenim el president... Ah, s'ha colgat, Romina, s'ha colgat. Pues, tot una xerrama amb el president, amb el senyor Ferragut. Res, per tenir una valoració molt ràpida des de l'organisme oficial, des de la federació, una Núria Llagostera, que ha deixat a l'aire, ha dit bueno, que s'esperava més ajudes per parts, per qualcuna part, i ha deixat sí, no ha concretat, no ha concretat, i tampoc ha demostrat, és a dir, no ha criticat a ningú, és a dir, no ha assenyalat a ningú com a que aquesta persona o aquest organisme o aquesta entitat m'havia de donar suport, però sí que diu que li hagués agradat tenir un poc més de suport per part d'aquí. No ha concretat, no ha assenyalat de qui esperava que hi hagués més suport. I d'ara sí, saludem a Antoni Ferragú, president de la Federació de Tenis de les Illes Balears. President, bon dia. Hola, bon dia, Alejandro. Bueno, molt ràpidament, president, per valorar aquesta notícia, no deixa de ser trista, hem escoltat la roda de premsa de Núria Llagostera, no pot negar que els anàlisis han donat positiu i hi ha aquesta substància dins el seu cos. Una altra cosa és com ha arribat aquesta substància dins el seu cos, i en 33 anys pràcticament la millor tenista o la més laureada femenina de la nostra comunitat ha de posar pràcticament el punt i final a la seva trajectòria. No deixa de ser una notícia trista, no, president? Des de la federació, com ho valoren? Pues sí, realment jo ara he sentit la roda de premsa. La veritat és que no havia sentit res, però a través de la vostra emissora l'he sentida. Núria, com sempre, xerra clar i llampant, i crec que se mereix tot el nostre suport, i penso que, pues sí, que la seva decisió ho han de respectar. Comparteix tot el que ha dit, per dir que en 33 anys, pues, pràcticament d'aquí 2 anys pues, són 35, i començar de zero, pues, crec que, en fi, crec que la decisió que prendrà ella l'han de respectar, i efectivament, no és una notícia bona, però també m'han de quedar en tot el bo que ha donat la Núria en el tenis espanyol i en el tenis balear. I ella, com que és positiva, crec que ho trobarà endavant. Presidenta, s'ha de sentir una impotència total i absoluta, no? Que com no sàpiga, perquè clar, mos ho deia en Jaume, no? Aquesta substància, que és gran que li han trobat, que miligram d'aquesta substància que li han trobat, és que no... Si un se vol dopar de veres per donar un rendiment superior, pues pren unes substàncies considerables, però això és que no basta absolutament per res. Vull dir, està clar que té dins el teu cos perquè has pres d'una botella d'aigua o d'un medicament o el que sigui, però no està feta consciència, en teoria. Vull dir, és una impotència total i absoluta, no?
jo també ho veig així, perquè també, és que a més jo sempre dic que m'ho hem de guiar un poc per la lògica, és a dir, no té Núria en 33 anys cap necessitat de fer aquestes tonteries i pensi i no dut de la seva innocència. El que passa és que el que dèiem, és a dir, en el tema del doping, pues, està avui en dia tot molt controlat i aquesta indefensió que té ella, pues, és difícil de... El que deia ella no se pot demostrar. Entonces realment tu penses, jugant a dobles i 33 anys, quina necessitat té Núria? Cap ni una, m'entens? Per tant, jo respecto tot el que ell ha dit i crec que en la seva innocència. I del president, dic que demà dimecres a la nostra habitual secció de tenis, ja amb més profunditat, amb els nostres convidats en parlarem més amb més tranquil·litat, però avui, que és el dia, pel minut després de que s'hagi produït la roda de premsa i la notícia, volien tenir al manco la primera reacció del president de la Federació de Tenis, del senyor Ferragut. President, res més, demà ja amb més calma amb els membres de la Federació ja en parlarem d'aquest tema. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies, president, una abraçada forta. 1:35, Guido Jaume, fins aquí si te parlarà aquest tema, n'ha donat per molt, els serveis informatius en continuaran parlant i en els propers dies també. Sí, així ho farem. Gràcies, Jaume. 1:35, Romina, anem a fer una aturada que ja anem absolutament contra rellotge i en tornada a publicitat escoltarem amb en Miqui Tous l'entrevista, les paraules de Rafael Nadal a una televisió argentina, no té absolutament desperdici en aquesta gira sud-americana que està fent en Rafael Nadal, i després ja entrarem amb el futbol de Can Nostra, entrevistarem en l'entrenador de l'Alcud i després tancarem amb motos amb Pollatos, amb en Ángel Pollatos, que ha fet sisè a la penúltima prova del Campionat d'Espanya de Velocitat de Motociclisme. 1:36, una aturada i tornant tot una. Zona Mixta, a IB3 Ràdio. Escoltes IB3 Ràdio. A Mallorca, 106.8. A Menorca, 88.6. A Eivissa i Formentera, 93.7. IB3 Ràdio, la ràdio autonòmica de les Illes Balears. I abans de seguir, un consell. Al voltant de 500 tones de plàstic suren en el mar Mediterrani en el que s'ha batejat com sopa de plàstic. Cada dia emprem a Balears milers de bosses en la nostra compra en tendes i supermercats. Evita les bosses de plàstic. Usa bosses reciclables o reutilitzables. Compra fruites i verdures a pas i de temporada. Cada bossa menys, compta. És un missatge de Tirme. De dilluns a divendres, a partir de les 3 del capvespre, escoltaràs les millors entrevistes. Sí. T'emocionaràs amb les cançons d'en Joan Campos. Som en Campos. En Joan Campos. Va bé. Serem l'altaveu dels emprenedors i emprenedores de les Illes Balears. Oh, oh. Coneixeràs allò que es cou a la xarxa. Així és com Nadal et guiarà en el sempre complicat món de l'amor. It's fun. Això i tota l'actualitat del dia ben triturada. Gabinet de crisi. La trituradora de l'actualitat d'IB3 Ràdio, en Sergi Marcos i Felip Palau. Domo, arigato, gozaimas. Cojonante. A IB3 Ràdio, Zona Mixta. I un minut per arribar a les 2 del migdia, abans d'entrar amb el futbol de Can Nostra i també amb el futbol, perquè avui Espanya torna al lloc, a l'estadi on va ser campiona del món per enfrontar-se en partit amistós a Sud-àfrica. Hem d'escoltar en to un poc més graciós i distès en Rafael Nadal, que dins el marc de la seva gira sud-americana va concedir una entrevista i graciosa i simpàtica, Miqui, a un programa de varieté d'Argentina, sí, amb la Susana. Amb una presentadora que donava molt de joc, molt, Susana temporal. Jiménez, de la televisió argentina. Venga, perquè... Ets la versió femenina de Nariza nostra aquí. Sí, exactament, clavat, a més. És vera. Vinga, que queda poc temps per arribar a les dues. Anem a escoltar primer tot com van rebre la televisió argentina en Rafael Nadal i ja com el saluda aquesta gran presentadora com és la Susana Jiménez. Anem a escoltar. El número uno del mundo, Rafael Nadal y David Nalbandian, el rey, que se retira. Bravísimo. Un placer tenerlos acá. Pues yo no te hacía tan alto. Siempre me lo dicen, ¿sí? Rafa, porque viste que en la cancha parece, no sé, se achica todo. Sí, siempre lo dicen. Ay, qué amoroso que eso, es divino, ¿no? ¿Y sos, qué edad tenés? 27. Ay, parece 22. Igual, 27 es un bebé. En la cancha no, se achica todo, sí. Digo que alto. Es un amor, le digo a Rafael, se pensaba que era un poco más, jove, ¿eh? De 22, se pensaba, sí, 22, que tenía, figurad. Ya guanyaba Roland Garros, ya, Susana, figurad. Qué humor, qué se dona. I en Rafael se va venir dalt, també, estava a gust allà en aquest programa, i va començar a parlar una miqueta de tot. Primer de tot li va demanar a veure un jugador d'aquest nivell, número
número 1 del món, com du sa vida, amb qui viu, com viu, i tot això. Anem a veure ben què deia Rafael Nadal, que diu que encara viu en son país de mare, ell, que és un jove, un no jove normal i corrent. Figura, eh? Pues que passa aquí, pobre home. No m'escolta en Rafael. ¿Y Rafa, vos? Yo nada, yo la verdad que de hecho, pues nada, sigo viviendo con mis padres, o sea que... ¿Seguís viviendo con tus padres? Sí. ¿Viste que ahora los chicos no se retiran de las casas? Cuesta. 35, más o menos, ya... Bueno, hijo, ya ha llegado la hora. Llegará un día que ya me dirán a ver si... Vamos. Si... Pero tu mamá, que te debe ver poco porque viajas tanto... También, de verdad que como viajamos tanto, tenemos una vida que como yo digo, pues es un poco inestable por todo el tema de los viajes. Lógico. Con lo cual, cuando vuelvo a casa, me gusta ver a la familia, me gusta estar con mi hermana, con mis padres, con familia en general. Con todos. ¿Tienes una familia grande? Sí, tengo una familia grande y aparte en Mallorca somos de estar muy unidos. Qué lindo Mallorca. Sí, somos de estar muy unidos, tiene una familia grande, claro que sí, pues tío, que además te sortament refer que siempre está muy bien con volat y siempre lo acompañan por todo. Ay, remes, en Rafaelet. Sí, me escola, le he demanat probablement que menja, no vivia a presentador argentina, probablement que menja i conviu i que fa durant quan no te tornes. No m'escolta que va de deixar en Rafael. Por ejemplo, Rafael, el número uno del mundo, ¿qué comes? ¿Te dejan comer? Sí, no, tengo una vida muy normal. La verdad que lo único que tenemos muchos viajes alrededor del mundo. ¿Sí? Tenemos poquito tiempo para estar en casa, pero por todo lo demás, pues yo la verdad que tengo mi vida igual que siempre. Ah, si puedes comer, no se concentran como los jugadores de fútbol ni nada. Puedes ir a tu casa. Sí, bueno, yo no, como cuando competimos normalmente estamos en... Yo qué sé, cuando competimos ahora en Australia, pues ya estamos en Australia, ya estamos hospedados en el hotel. Nos centramos la noche anterior para estar preparados para el partido, pero nada, ¿no? cuando ¿Y son perdemos. ¿Son amigos de otros? O, sí, bueno, yo. O son como las vedettes que tratan de romperse el zapato, no. la media, no sé, algo, ¿no? No, la verdad que no, la verdad que creo que en el circuito de tenis pues tenemos todos una muy buena relación y eso hace que... Claro, porque en la cancha parece que se quieren arrancar uy, pero te agarro con este saque y te reviento. No, pero es normal, es la competitividad propia, sí, del juego, que uno tiene que ganar y uno perder, pero después fuera de la cancha está todo más que bien. Navaldián, entrañable y tremenda, la Susana, digo que son con las vedettes que se van a romper el zapato porque no puguin ballar, de loco, ¿eh? I ja per acabar, també li van demanar per les seves manies, amb un sapista, fent la serratxa, també dutxant tres pilotes i descartant-ne una, i moltíssimes que en té en Rafael Nadal durant un partit, i va parlar també d'això. Limpia las líneas de saque, se sacude con la raqueta las zapatillas, descarta una de las tres pelotas que le ofrecen el recogepelotas. Una vez que tiene las dos pelotas con las que va a sacar, se toca el hombro, el calzoncillo, y por último se toca el hombro izquierdo, hombro derecho, oreja izquierda, nariz, oreja derecha y nuevamente oreja izquierda, nariz y oreja derecha. Pero es increíble, ahí terminó el partido. Hemos añadido un poquito. No, hemos añadido, me faltaba repetido, no puede ser. Es increíble, y dice que muchos de sus rivales se han quejado porque dice que ese ritual es para desconcentrarlo. Mentira. Es una cosa tuya, desde que eras chiquito. Nunca con ninguna maldad de... No, mi amor, tiene una cara de angelito. De desconcentrar a nadie, todo con lo contrario, intentar buscar la concentración. Pero bueno, la verdad que normalmente yo creo que todas estas... Más que manías son rutinas que uno va cogiendo de concentración y que es lo que te lleva el competir mucho, el estrés de la competición, pero al final no dejan de ser tonterías. Pero cuando te va bien siempre decís, ay no, el otro día hice nariz, coso, que yo hago lo mismo. Claro, porque el tema es acordarse de hacer todo eso en el mismo orden, todos los días. Pero lo hace, es una cosa activa. ¿A qué edad empezaste con...? No, sinceramente no... Son cosas que, primero de todo, no siempre son las mismas. No, ¿qué edad empezaste, le digo, a jugar al tenis? A jugar al tenis, buf, a los 3 años. Mi amor. ¿A quién te regaló una raqueta? Bueno, mi tío era entrenador del club de mi pueblo y empecé a ir por allí una vez por semana. Y enseguida tu tío vio que tenía pasta. Bueno, no sé si enseguida, pero me gustaba mucho el deporte, jugaba fútbol, jugaba tenis y disfrutaba mucho de jugar y empecé genial, poquito a poco a jugar un poquito más y las cosas fueron bien. Entregada. No, no lo crees, es un amor, sí. Que empezaste a jugar i en Rafael pensava que li agradava. Entretinguda, però, l'entrevista. Molt bé, no te preu. Et dono opció de poner un poc més en Rafael, més distant. Bueno, i
t'han fet una riada, no, Susana, la presentadora del programa de varietés d'Argentina, en el Valdian, la veritat és que estava pobre fora d'allò, no xerrava i no deixava ni xerrar. Tot el protagonisme el seduïa en Rafael Nadal. Ens la presentadora, en Susana, del varietés d'Argentina, dins aquesta gira sud-americana d'en Rafael Nadal. I fins aquí, han fet una riada amb en Rafael Nadal, i ara...